Després de tota la gimcana, per fi ens vam poder asseure. I quan es va fer de nit, va començar la màgia. De sobte, tot un eixam de drons es va enlairar cap al cel de Barcelona. Ja ens havien avisat que l'espectacle estaria dividit en dues parts, i des del primer moment és espectacular. Cada figura anava acompanyada de fragments de les pel·lícules. Si sou fans de Harry Potter, segur que reconeixereu gairebé totes les escenes. Això sí, després de les primeres figures, l'ordre cronològic es perd una mica. Vam trobar a faltar personatges com en Hagrid o la professora McGonagall, però tot i això, l'espectacle continua sent impressionant. Durant la mitja part, també vam fer un petit trivial. Hi havia 16 preguntes i només en vaig fallar 2. Sí, 2 de ben tontes. Un altre detall molt xulo és que tot l'espectacle està acompanyat per un violinista en directe. I la pulsera que et regalen es sincronitza amb la música i amb els drons, creant un joc de llums molt bonic. Si sou fans de Harry Potter o simplement us agraden els espectacles amb tecnologia, no us ho podeu perdre. A l'octubre tornen amb 2 espectacles més i crec que val molt la pena.